és sense cap dubte la imatge de la jornada. La borrasca Glòria ja ha arribat a la Comunitat Valenciana, on s'espera el pitjor temporal en el que portem d'hivern. Després ens ampliarem aquesta informació, però aquest dilluns, 20 de gener, ens deixa més titulars. Alerta al litoral de Castelló, on la borrasca Glòria ha deixat un temporal marítim de precipitacions i vent que s'estendrà fins demà. Glòria també ha arribat a la comarca d'Esports i ho ha fet en forma de neu. Les baixes temperatures per sota zero tot el dia i la continuïtat de les precipitacions han complicat les tasques del dispositiu de neteja. Cap de setmana de celebracions de Sant Antoni a la comarca de l'Alacantí. Romeries, passejades, benediccions i molta tradició en una jornada festiva que s'ha estès tot el cap de setmana. A baixar al Sant, és tradició i és típic fer-nos uns bunyolets i junt a la colla dels arreplegats pues baixem al Sant. Tota la gent que té animals para que tenga lugar la tradicional bendición de todos. També bajan caballos de les distintes quadres que hi ha en el terme municipal i fora d'elles. El president de la Generalitat ha exigit extremar la precaució davant les condicions meteorològiques després d'una reunió que ha mantingut amb els coordinadors del centre d'emergències. Bueno, en estos momentos la situación es de emergencia en algunas comarcas, está bajo control, podemos decir, no hay ningún elemento gravemente distorsionante. Sí que es cierto que hay algunas infraestructuras importantes que están cerradas, el aeropuerto de Alicante, como a consecuencia del incendio y que ahora se agrava la situación por estas precipitaciones, por otra parte también el puerto de Gandía, y hay 10 carreteras cortadas, alrededor de 16 carreteras con cadenas. Lo más importante en estos momentos, en cualquier caso, es acceder a la información de una manera clara, directa y creíble. Estamos padeciendo algunas interferencias, algunas noticias falsas, que lo que están produciendo es algún problema para las familias respecto a los colegios. Todas estas cuestiones se tienen que ver directamente con los emisores de información creíbles, es decir, los propios ayuntamientos y el 112. Ese es fundamental también, desde luego, los medios de comunicación. Lo que no puede es tolerarse es lo que está pasando en estos momentos, que incluso, por ejemplo, en el Ayuntamiento de Valencia pues han tenido que desmentir una información que hablaba de la suspensión de colegios. El temporal Glòria està colpejant tan força la ciutat de València. Les fortes ratxes de vent acompanyades de pluja han obligat a tancar el port de la ciutat, també el cementeri i alguns parcs. El temporal Glòria que ha assotat la Comunitat Valenciana ha obligat aquesta matinada a realitzar diversos rescats per la neu, manté tancades al trànsit 12 carreteres, ha suspès les classes en almenys 120 municipis i ha fet tancar el trànsit marítim als ports de València i Gandia. El temporal Glòria està colpejant amb força la ciutat de València. Les fortes ratxes de vent acompanyades de pluja han provocat una ona de rècord de quasi 9 metres i també han obligat a tancar el port, així com els parcs i els cementeris. La policia local de València desallotjava aquest diumenge a la vesprada als veïns de l'organització La Casba del Saler, davant el fort onatge provocat pel temporal marítim. Alacant han ampliat el tancament de l'aeroport d'Alacant-Elx pels efectes de la borrasca. La comarca Requena-Utiel també ha patit les conseqüències del temporal Glòria en forma de neu. Davant l'alerta d'emergència per nevades a la comarca decretada pel Centre de Coordinació d'Emergències, la pràctica totalitat dels municipis ha suspès les classes en els centres educatius. Al voltant de 5 centímetres s'han acumulat als camps de vinyers de la comarca. S'espera que aquest temporal, el més fort en el que portem d'hivern, s'estenda durant els pròxims dies. La borrasca Glòria ha portat amb si la neu a l'interior alacantí. La neu ha obligat a tancar l'autovia A7 en el seu pas per Ibi i municipis com Onda o Castalla han hagut de suspendre les classes.
La arribada de la borrasca Gloria al interior de la província d'Alacant ha deixat unes estampes precioses a base de neu, però també complicacions a bona part de les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Des de poc després de les 14 hores del diumenge de neu, no ha deixat de caure neu damunt dels 500 metres a l'interior alacantí. Tot i això, no ha sigut fins a aquesta passada matinada quan la neu ha començat a quallar a les comarques. Ja des de primeres hores del matí s'ha fet palès el que preveien les situacions d'emergència activades per l'Agència Estatal de Meteorologia. Ruixos de neu que en algunes localitats com Onil o Banyeres han superat els 25 centímetres al casc urbà. Mentre els punts de les muntanyes que envolten a les poblacions de la zona, l'acumulació de neu és prou major. A pràcticament cap de les poblacions de la muntanya alacantina hi ha hagut classe durant la jornada del dilluns 20 de gener. Tot l'interior alacantí continua en alerta per pluja i vents fins dimarts 21, sense que puga descartar-se que continua nevant durant tot el dilluns. La neu acumulada ha provocat fins i tot el tancament de l'autovia A7, pel que es pot considerar que bona part de les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla han estat incomunicades. Fins i tot a poblacions com Ibi s'han hagut de tancar els accessos als polígons industrials. D'altra banda, els escolars de la muntanya han tingut dia lliure aquest dilluns, pel que molts d'ells han aprofitat per a gaudir de la neu a la zona. La part negativa del temporal l'han deixat els accidents de vehicles provocats per la quantitat de neu acumulada. A més, el fort vent que porta Glòria ha provocat la caiguda d'arbres i de cables d'electricitat que han deixat sense subministrament de forma temporal a quasi totes les poblacions de la zona. Tant és així que els parcs de la majoria de les localitats, Alcoi inclosa, estan tancats per precaució. Les previsions apunten a que la situació millorarà de cara al dimarts. Alerta també al litoral de Castelló, on la borrasca Gloria ha deixat un temporal marítim de fortes precipitacions i vents que s'estendran fins a demà. La borrasca Gloria continua arrasant a Castelló. Es manté alerta roja a tota la província per avís per fortes nevades, ones de diversos metres d'altura i fortes ratxes de vent. Els efectes s'estan acusant a l'interior i també a la costa. En Almenara, 8 veïns han hagut de ser desallotjats de les seues cases. Així de negada quedava esta carretera de la zona de la Serratella a Borriana. També la zona del Clot i la platja de l'Arenal han quedat cobertes d'aigua a la mateixa localitat. Nules s'ha vist afectada pels fenòmens costers a tota la primera línia de platja. En les cases més properes a la costa, l'aigua alçava 30 centímetres. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia, Castellfort enregistrava 3,6 graus negatius esta vesprada, mentre que les ratxes de vent més fortes aplegaven a la província a quasi 100 km per hora. En total, el telèfon d'emergències de la Comunitat Valenciana ha rebut 3.600 telefonades des que la borrasca ha entrat al territori. L'alerta roja continuarà demà a les comarques de l'interior de la província, mentre que a la costa es mantindrà l'alerta taronja. Gloria també ha arribat a la comarca dels Ports i ho ha fet en forma de neu. Les baixes temperatures, per sota zero tot el dia, i les continuades precipitacions han dificultat les tasques de neteja després del cap de setmana. La borrasca Gloria no està resultant tan virulenta com en altres zones de la Comunitat Valenciana. Encara així, la neu que va començar a caure aquest dissabte ja en les primeres hores va provocar algunes incidències, especialment a les vies de comunicació. Els equips de neteja van haver d'auxiliar diversos vehicles a les carreteres d'Ares, del Maestrat, Vilafranca i Vallibona. Per aquest dilluns s'espera el gruix d'aquest temporal que continuarà fins dissabte. Per aquests dies també s'han reforçat els equips mèdics per poder atendre a tots els municipis de la comarca. Pel que fa a les empreses, gran part ha funcionat a mitja jornada. En el cas de les explotacions ramaderes, especialment les d'extensiu, en temporals com aquest sovint es veuen afectades per l'acumulació de neu, ja que dificulta l'accés a les explotacions. A més, alimentar el ramat sol ser prou complicat en grans acumulacions. Al respecte, la cooperativa comarcal Sant Antoni Abat va avançar la passada setmana les comandes d'alimentació de granges i explotacions dels seus socis ramaders, en previsió de les dificultats que podrien tenir si les previsions es realitzaven. Aquestes imatges són les que haurien d'haver-se produït durant la jornada d'avui, però el vent i la pluja han obligat l'Ajuntament de Castelló a suspendre la primera jornada de repartiment de polseres de la Magdalena 2020.
L'activitat ha quedat suspesa tant a la plaça Major com a la tinència d'alcaldia del Grau. Alguns veïns que havien matinat per a tractar de ser els primers a la cua han tornat a casa amb les mans buides, ja que des de l'Ajuntament han apurat fins l'última hora. Des de les xarxes socials del consistori anuncien que pròximament se comunicaran les noves dates per a poder obtenir una de les milers de polseres que es poden agafar de manera gratuïta, sempre i quan el temps ho permetisca. Aquest cap de setmana, Forcall ha celebrat l'esperada festivitat de Sant Antoni, una celebració que s'ha desenvolupat sense cap incident, més enllà d'alguna lesió sense major gravetat d'alguna botarga. Divendres, a la vesprada, les botargues, acompanyades pel Sant i la Temptadora, van sortir als carrers de Forcall per a fer de les seues. Els cremallers d'honor, que enguany han estat els dolçainers i tabalers, juntament amb els majorals, encapçalaven la cercavila. Que sentim, doncs, bueno, una gran alegria, perquè jo soc fill d'aquí de Forcall, fa molts anys que vaig marxar a Catalunya i per coses de l'emigració. Entonces me sentim molt feliç perquè han pensat en mi. Passa que van fet pels gaiteros, perquè jo els anys 50, 52, 53 no n'hi havia gaiteros i vaig col·laborar en el que vaig poder i entonces, doncs, bueno, es va anar a més i ara han pensat en mi. En fer-me cremaller d'honor i molt agraït en tot, en la festa. Jo sóc forcallà de cap a peus. La Sant Antonà és possible gràcies a la labor dels majorals. Cada any una colla o un grup d'amics assumeix el pes de l'organització de la festa. Ja tenim una part més del Sant Antoni en marxa, una part important. Ara ve una altra, que és el tema de la volta dels cavalls i tot això que està allà ahir. I pues, a seguir la festa, van. Home, sí, hem desbordat una mica i avant. Tampoc, és algun cap de setmana. No és tot l'any intens, és algun cap de setmana i avant. I hem de dedicar de ple i avant, ja està. Finalment, els cremallers d'honor i les botargues van donar foc a la barraca, complint així un any més amb el ritual de la Santa Antonà de Forcall. El foc és l'eix de la festa, però no menys són els actes religiosos al voltant del sant. A Forcall, la part religiosa comença el dissabte al matí. Forcallans i forcallanes es reuneixen a l'església on es du a terme una cerimònia en honor al Sant Antoni Abat. En acabar, els fidels emprenen la processó on ixen les atxes, els guions, les banderes i la peanya portada per quatre voluntaris, acompanyats en tot moment pels gaiteros i tabalers. Seguidament, els actes continuen amb la cercavila encapçalada per les grupes, unes cavalleries engalanades muntades per una parella, amb el vestit de llaurador guiats per un ramader. I com mana la tradició, durant la cercavila, la casa dels majorals va estar oberta perquè tothom es poguera passar a prendre una pasta i una copeta de licor i acompanyar la tradicional rolleta i alhora agrair a tothom la seva participació. Les pastes sempre se fan en la millor voluntat i com la recepta ja és molt tradicional i de sempre, pues, no se queixen ningú. La capital dels esports també ha celebrat aquest cap de setmana el seu Sant Antoni, una jornada festiva que va començar, com és habitual, amb el correfoc. Divendres, a les 8 de la vesprada, els Diables de la Massa començaven a tirar foc a la casa cofraria. Des d'allí, amb els balls i espurnes dels Diables, començava el correfoc cap a l'església arxiprestal. Una vegada en la portalada dels apòstols tenia lloc la representació de la vida del sant, on el cel tornava a guanyar l'infern. Tot i això, els dimonis no s'ho van pensar i van botar foc a la barraca. Després d'una estona amb espurnes i molt de foc, es va procedir al sopar, l'estudiantina fins a la cofraria i les albades pels carrers de Morella. Dissabte, la festa va continuar en la processó del sant i al matí i la representació del contrabando a la vesprada. Enmig de tots aquests actes es dona importància a les cavalleries amb les grupes, que són aquests els coberts d'àpers de gala muntats normalment pels majorals o familiars amb trajes típics. Finalment, i després d'una volta completa pel poble, va arribar el moment de la benedicció dels animals, on cadascun dels que va participar va rebre la tradicional ferradura de panoli farcida de confitura de carabassa. Vilafranca començava la celebració de Sant Antoni de bon matí amb la tradicional sortida al monte, però el gruix de la festa arribava amb el tradicional alto. Vilafranca començava la celebració de Sant Antoni de bon matí amb la sortida al monte, però el gruix de la festivitat iniciava la vesprada amb l'entrada de la Malea a la plaça d'en Blasc i el tradicional alto. Alto és una cosa que tota la gent ho espera, segurament no és que res per la part de la crítica als majorals i tot això, no? Que se fa al final.
Però bueno, és algo que és tradició des de fa molts anys, des de, bueno, jo la veritat és que des de que ho van recuperar tota la vida ho he vist i és el motiu perquè per això, perquè és una cosa molt molt entranyable pel poble, no? I consisteix pues, que en principi que no que nosaltres tallem la malea al monte i no està permitit. Entonces el majoral mos dona l'alto pa que no puguem descargar la malea. Però al final, conforme diu ell, con una copa i un pastel, pues, bueno, la festa ha de seguir i d'una manera o altra la festa se fa. I Sant Antoni és Sant Antoni. En acabar l'entrada, com de costum, la rondalla va fer la ronda pels carrers del poble fins a la casa dels majorals perquè mentrestant pogueren acabar de muntar la barraca. Però la música de la rondalla no va ser l'única distracció de la vesprada. Fins a les 7, l'ambient, sens dubte, estava al local dels majorals, on centenars de persones van passar durant tot el dia per fer un tastet de pastís i una copeta o bé per comprar coquetes i ajudar amb el finançament de la festa. Sí, han fet uns 13.000 pastissos en total. Una bona part la donem a tota la gent que ha col·laborat en la festa i ens ha ajudat, que ha portat animals o han vingut en les motoserres a tallar els arbres o ens han ajudat de qualsevol manera. Després, una altra part dels pastissos els traiem a fora al convit per convidar tota la gent del poble i els que venen de fora a provar-los. I després, la resta de pastissos els venem a la gent que es vulgui comprar i en aquests diners pues, paguem la festa. I la veritat és que és moltíssima faena, tots els caps de setmana del mes de gener pràcticament i entre setmanes majorals anem tots els dies enfaenats, però la veritat és que és molt gratificant al final de veure que la gent participe molt i ens ajuden i col·laboren en tot el que es demanem. Un altre dels actes de Sant Antoni que més interès desperta és la representació de la vida del Sant i el Sainet. Totes dues es representen a la Casa de la Cultura just abans de botar foc a la barraca. La vida del Sant consisteix en que Sant Antoni té alguna visió o algo que li diuen que té que abandonar la vida de ric i això i dedicar-se pues, un poc a ajudar els pobres. I el dimoni pues, està ahí per evitar tot això. El dimoni vol el mal, estan punxant-lo contínuament, fent-li fer coses perquè no porti la vida eixa, diguem, bona, però al final el que ells guanyant és Sant Antoni i el dimoni pues, no pot fer res en ell. Finalment, amb les seues forques i el foc dels coets, els dimonis Luzbel i Pecado, acompanyats per la diablera al complet, van enfilar l'avinguda de Castelló fins a arribar a la plaça d'en Blasc per botar foc a la barraca i complir el ritual. A la comarca de l'Alacantí també s'ha celebrat Sant Antoni, encara que algunes activitats s'han hagut de ser cancel·lades a causa del temporal. Fin de semana de celebración en la comarca. Las fiestas de San Antón han sido disfrutadas en muchos municipios de Alicante. Una conmemoración al patrón y siendo siempre los animales los protagonistas de estos días. Xixona es una de esas localidades. El sábado bajaron al santo de la tradicional manera que tienen de hacerlo. Va baixar al sant, es tradició i es típic fer-nos uns bunyolets i junt a la colla dels arreplegats pues baixem al sant hasta el taller de Nicolau, que és una parada oficial, és una de les parades oficials que tenim per tradició tots els anys. Punyol de carabasseta, que són superiors com els valencians. Per què? Per donar los seus que venen a pel sant que se l'emporten a l'església. I en la mistela també. I des de hace anys, con una curiositat llamada Renault. Es tracta d'agarrar el sant, que el tenim així tot l'any, i el baixem fins a la iglesia. En la particularitat de que fa molts anys va haver una nevada, molt mal temps, i només arribar al poble, n'hi ha un taller allí, que ara és de la Renault, no sé si pot dir publicitat, però bé. I l'home, pues, Nicolau, va a abrir las puertas para que la gente que bajaba al sant se refugiara. El Campello, como cada año, también ha festejado San Antón por todo lo alto, con variedad de actuaciones y eventos para todos los campellers. Como todos los años, pues aquí en esta plaza de la iglesia se juntan pues toda la gente que tiene animales para que tenga lugar la tradicional bendición de todos. También bajan caballos de las distintas cuadras que hay en el término municipal y fuera de ellas. Y es de esas tradiciones que a uno le gusta venir, le gusta participar.
porque da idea de lo arraigada que está en el término municipal de Cambrils. Ya son 23 años los que llevan homenajeando al santo. Aunque hace un tiempo se perdió parte de la esencia animal, se ha recuperado más que nunca. Es un pueblo agrícola y mariner, pero se había perdido lo de los animales. Y a partir de fa això 22 años se va a crear una comunidad, un grupo de amigos de San Antonio. Y a partir de entonces pues van a comenzar a convocar a gente que tenía mascotes y tal. En San Joan d'Alacant han disfrutado de los días del patrón con un concierto llamado Porquetón, un festival solidario en el que tocaron 5 bandas de rock. Va dentro de la fiesta de San Antoni, del Porqué de San Juan de Alicante, que recuperamos la Asociación Cultural de San Montegach hace 4 años, y lo que hacemos con esto es un festival solidario, benéfico. Siguieron con el tardeo y... De ahí al correfoc y de ahí a una salchichada popular con un concurso de tortillas, una muestra de folclore del alacantí, que vienen muy charangas, vienen cabezudos, vienen grupos de baile. Sin olvidar la misa y la bendición de los animales, por supuesto. 3 municipios que han gozado de unas fiestas de San Antón tan inolvidables como cada año. A la província de València, el Corte Inglés ha impulsat un projecte de mobilitat sostenible al seu centre d'Avinguda de França, que consisteix en carregar el vehicle mentre que anem de compres. Recargar el coche mientras se compra. Este es el concepto de las electrolineras, un sistema destinado a la recarga de vehículos eléctricos impulsado desde el Corte Inglés de Valencia. Una sociedad más descarbonizada, que apuesta por una movilidad sostenible y que hace que esa movilidad sostenible sea fácil para los ciudadanos. Cuando vengan a comprar a estos centros podrán recargar sus vehículos, reducir el número de emisiones, y así se muestra ese compromiso y esa alianza que tiene que haber entre las instituciones y las empresas privadas para luchar contra el cambio climático y facilitar esa transformación del vehículo a gasolina o diésel al vehículo eléctrico. Esta electrolinera ha abierto hoy sus puertas en el centro de la Avenida de Francia. Con él ya son 27 los puntos disponibles que ofrece el Corte Inglés a sus clientes valencianos. Una herramienta totalmente gratuita que permite la recarga del coche eléctrico mientras se realizan las compras. Ayuda también a generar cultura, y por eso nuestros puntos de recarga, nuestros puntos de reciclaje, nuestros ámbitos culturales donde están continuamente dando charlas y conferencias, lo que contribuyen es a conseguir un posicionamiento cultural. La instalación de estos puntos de recarga es una iniciativa pionera del Corte Inglés, un proyecto 100% sostenible que busca fomentar el uso de vehículos eléctricos por el bien medioambiental de las ciudades. Tanquem aquest informatiu convidant-vos a endinsar-vos dins d'una pel·lícula nominada als Oscars. La localitat valenciana de Paterna ha inaugurat una exposició dedicada a la pel·lícula Dolor i Glòria, que es va gravar en aquest municipi. Les imatges de la pel·lícula a l'escenari on foren rodades. Este és un primer element de l'exposició permanent i monogràfica sobre el pas d'Almodóvar per Paterna, que s'ha inaugurat avui a la ciutat. Un homenaje del municipio al regalo que le iba a hacer este director. Pensamos que era muy interesante a través de la película también mostrar cómo se vivía en estas cuevas, y por eso creamos esta exposición, que junto al resto de museo etnológico que contiene, pues es un complemento perfecto para los visitantes. La mostra Dolor i Glòria s'ha situat en l'espai cultural Coves del Batà, recuperat pel consistori com a museu etnogràfic de la ciutat i que recrea amb mobiliari i utensilis la vida d'estos habitatges. Podreu trobar com és una cova per dins, podeu viure la sensació, diguem, que es nota, no?, l'estar dins de la cova, i podreu veure coses de la pel·lícula, escenes, escenografia, alguns elements i, bueno, moltes curiositats. A més dels fragments del film, en la visita també es pot veure el cartell original signat pel propi Pedro Almodóvar. El director va incloure fins i tot l'escut del municipi en el sac de plecs, on un jove obrer pinta el protagonista de xiquet, i que és un dels elements claus en esta història. Esta exposició, que estarà oberta fins i tot diumenges, completa les rutes organitzades des del consistori de Paterna pels escenaris de la pel·lícula, una forma de sentir-se dins d'un film candidat als Oscars. Aquestes han sigut les notícies de la jornada. Ens despedim per avui, però tornem demà a la mateixa hora. I per a més informació també podem llegir-nos a les nostres xarxes socials. Que passen una bona nit.